Marita i les dones goril·la és un llibre que el tenim ací, el podeu veure, i en realitat s'edita en 2020 i es publica també en el mateix any. No obstant això, sí que és veritat que a causa de la Covid hem pogut fer fins ara molt poquetes presentacions com toca, presencials, amb gent i demés, i per tant agraïm molt l'oportunitat que ens doneu d'ací des de càrcel per poder fer aquest acte. I més, després de presentar un llibre com aquest que tracta el tema del feminisme, després de a pocs dies del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència Masclista. Aleshores pensem que és una oportunitat i estem encantades d'estar ací. Teresa, l'autora del llibre que m'acompanya avui, és llicenciada en Geografia i Història de l'Art, en especialitat en Història de l'Art. I algunes de les seves obres anteriors publicades són L'esperit del Cabanyal al 2017 i també El millor dia de la seva vida al 2013. Aquesta és la seva última novel·la publicada, el 2020, així que bé, sense més dilació anem a parlar un poquet del llibre. Teresa, si vols, per posar-nos un poquet en context, pots començar, si vols, llegint un fragment del llibre i després en parlem. Molt bé, gràcies, Net. A mi m'agradaria començar llegint el principi més immediat del llibre, no? Unes dones en cap de goril·la. Com totes les històries complicades que vivim, la importància d'aquesta que vos vull contar ha crescut per a mi amb el temps i m'és molt difícil distingir quan va començar tot. Però he decidit iniciar aquest relat amb la vesprada en la qual el meu pare em va portar a la inauguració d'una exposició a l'Ivam i unes dones a cap de goril·la van caure del sostre. M'havia convertit en una adolescent problemàtica. Lluny s'havia quedat la xiqueta estudiosa i aficionada al dibuix que volia estudiar Belles Arts. Els meus pares s'havien divorciat, però l'anunci de la seva separació definitiva m'havia alleujat més que una altra cosa. Les seues renyines eren cada vegada més freqüents i insuportables, i jo havia cregut que en cadascun, en un extrem de la ciutat, la meva vida seria més tranquil·la, però em vaig equivocar. Els meus pares aprofitaven qualsevol ocasió per envelar-se en una baralla. L'última la van tenir en la sala del professorat. Tots dos acudiren a la trucada del docent d'arts plàstiques que s'havia fet venir a l'institut preocupat per les notes dels meus últims exàmens i sobretot pels meus treballs que, a part d'estar francament mal fets, lliurava invariablement fora de termini. Quan el meu professor va haver acabat de transmetre's la seva preocupació, els meus pares van començar un intercanvi d'insults i desqualificacions. Com volia que es comportara un alumne amb uns pares com aquells? Perfecte. Pues bueno, jo volia primer que res preguntar-te, ara que ens hem posat un poquet en context, com sorgeix la idea d'escriure aquest llibre, des de quan està pensada, un poquet com sorgeix, no? Marita i les dones goril·la. Molt bé. A veure, quan el Cito Edicions me van encomanar una novel·la per a públic juvenil i em va dir si jo tenia alguna cosa escrita per ahir. Jo havia publicat un altre llibre, però abans ja estava començat el que seria Marita, encara no tenia nom, no estava acabat, però estava la idea primigènia. I va ser una gran oportunitat de retrobar-me en aquests personatges i va ser, jo crec que fa 8 anys que va començar, estava a la platja i me recordo que estava escrivint a més a mà a la platja perquè no m'agrada dur-me els dispositius mòbils a la platja per si de cas i estava escrivint a mà allí i encara no havia eixit Marita, no? Estaven els pares, estava Aitana, la protagonista, però no havia eixit encara Marita, no? Mira, crec que Marita és una de les carreres més fortes del llibre, aleshores. Anava enfocat també en aquest aspecte o en un principi anava la història encaminada cap a l'altra banda i a l'incloure Marita canvia un poc? Sí, canvia molt, sí, perquè jo crec que, bueno, això no és una cosa meva, això ho diuen, no? La gent que escriu, que els personatges tenen vida pròpia i moltes voltes, no? Tu tens una idea, has de tenir alguna idea per començar, i després ja la història se va creant i les soles, i
a l'incloure Marite canvia moltíssim, perquè Marite no és la protagonista, però jo crec que sí que ho és, de certa manera, no? Perquè se suposa que la protagonista és Aitana, però sense la presència de Marite no podria avançar la trama i moltes coses que li ocorreixen no haurien ocorregut. Sí, ni Aitana com a persona, perquè al final ella, Exactament. la persona que la fa madurar és per dir d'alguna forma és Marite, Exactament. que li aporta tres punts de vista, Clar. no? La lluita feminista. Exacte, és un referent adult molt important perquè ella té dos referents, que són seus pares, que estan molt malament, estan enfrascats en el seu divorci i bueno, cada un per un pare massa independent, la mare és una persona molt frustrada, molt deprimida i ella el referent que la va ajudar en tot, no només a trobar-se, sinó a poder reconciliar-se amb els seus pares, el seu mare i el seu pare. I també a plasmar un poc aquesta importància, no? de la dona en edat. També, exactament, perquè Aitana necessita tindre, és un adolescent, no? Que necessita estar buscant el sentit de la seva vida i una cosa que la faci tirar endavant. I Marite, ella, bueno, Aitana li agrada molt l'art i li agrada molt pintar i Marite li descobreix el món de les dones artistes i que estaven invisibilitzades. Aleshores ella pensa que bueno, aprofita un treball de classe, un professor, per a fer unes investigacions al voltant de les dones artistes. No? Bueno, i després hi entra un seguit d'aventures molt rocambolesques que apareixen un grup d'activistes feministes molt locals, no? I això és un contrapunt, no? En la part més intel·lectual de Marite, en la part més boja, no? Però bueno, també és important, no? Les activistes. Sí, de fet, pensem que durant la història se plasmen un poc dos punts de vista en la lluita feminista. Per una banda està com un poc més la visió més relaxada, no? Que té aquesta persona, que té Marite, i per altra banda està pues, la lluita més igual, amb més acció que tenen els grups activistes. Aleshores, un poc això volies indicar alguna cosa, que la lluita és possible des de diferents versions, o que pot ser pacífica i alhora... Sí, exacte. El que vull dir és que, bueno, que el feminisme, la gent que es considera feminista activista li agrada parlar de feminisme, sinó de feminisme, perquè és una cosa bona que té el feminisme contra la cultura patriarcal són els diversos punts de vista i la inclusió, no? Aleshores, se pot treballar per a la igualtat de la dona des de moltes maneres, no? Hi ha maneres que igual arriben més al públic o són més assetjadores, no? Com són les que ja veurem ara, no? Després, no? Des de les activistes aquestes que fan coses, no? De performance, no? I després està la part més intel·lectual que arriba més, són una tasca molt important a nivell institucional i cultural, però, bueno, jo crec que tot si cada un té com ningú és més feminista que un altre, tampoc no pot passar res, no? Però, bueno, l'important és que se treballi per la igualtat, però bueno, jo crec que això que ells saben, no? Tot el que fa paret i que és molt important perquè parla de, sí, realment és de la tolerància, de tolerar totes les maneres d'entendre una lluita, un treball, però una cosa. Sí, que al final amb un objectiu comú tot és valorat i no s'ha de esperar una respecte a altres per fer que siga amb més acció o amb menys acció o de forma diferent. Sí, de fet, durant el transcurs de la lectura fas al·lusió a diferents grups feministes, es parla de guerrilla girls, de fem... Aleshores, aquestes dones goril·la existien? Estan basades en... Sí. Les dones goril·la, bueno, no es criden dones goril·la, pues ahí el nom, es cridaven guerrilla girls, que era un grup de Nova York, que eren als anys 80, es suposava que eren artistes, dones artistes, però no sabia la seva identitat perquè anaven en un camp de goril·la i ells anaven molt mones, en minifaldilles i tal, però portaven un cap de goril·la
i feien performances molt, en aquella època eren molt innovadores i molt revulsives, no? La més important, bueno, la més famosa, és que es desplegaren, no? Que això ho ho agarran, no? En el llibre, desplegaren una pancarta en el Metropolitan en Nueva York, ¿no? Y que posaba, ¿no? En la pancarta ya había una maja, si fuera, bueno, una maja desnuda, pero no era maja, era una granueta, y en una cara de gorila, bueno, un cap de gorila, y posava, ja que estan les dones nuetes per a estar en el museu, no? Perquè l'únic que en aquella època no hi havia cap dona artista, ninguna cap obra d'una dona artista en el Metropolitan Museum of New York, ¿no? Aleshores estaven dibuixos o pintures de dones nuetes, ¿no? I bueno, el Dona Lorina està inspirat, de fet, diu allí, no? Que en el llibre, no? És unes xicones que estudien això i se dediquen a imitar-les, però no està copiat, està una manera, bueno, homenatge també de visibilització d'això, que pot arribar a les coses de una adolescent, no? És un tema divertit, perquè són molt divertides, són molt gracioses, molt divertides. Aleshores, quan creus que n'hi ha de realitat o n'hi ha part de realitat en aquest llibre? Així. Sí, bueno, sí, reflectís des d'un punt de vista de comèdia, perquè, clar, és que el llibre té parts molt, un poc, bueno, se lluís d'una manera molt lleugera, però el contingut dens, no? Perquè estem parlant de problemes familiars, no? I d'identitat, però sí que la part que hi ha de realitat, pues sí, aquest tipus de feminisme, bueno, tots els tipus, perquè de fet, també m'he inspirat en la meva experiència, en grups de dones que se reuneixen per a, i que existeixen, se canvien els noms, que bueno, he posat noms de veres de persones que són amigues meues, he fet un homenatge, que ens han cantat, ai, jo, que bé, no? Però sí que reflecteix una realitat que s'ha de visibilitzar, que són tant les dones artistes com els col·lectius diversos de dones. Molt bé. De fet, jo crec que en aquesta història de fet hi ha molta part personal, no? Perquè de fet la història també estava inspirada en el Cabanyal, que és d'on vas néixer i on vas viure i vius. A més, bé, també se parla un poc d'aquest barri, de les tradicions del barri i tot això. Aleshores, a mi m'agradaria saber si a més del barri, amb Aitana o amb Marite, que és el seu referent feminista, si se't sents identificada amb alguna de les dues, o també més que identificada si t'agradaria, si te veus reflectida en alguna d'elles, o si és alguna cosa que t'agradaria fer o ser, o no sé, un poquet, si és un poc un anterior, si te veus reflectida o si t'agradaria veure't un poc reflexada en alguna de les dues. Sí, ja ho he dit abans, no? Que moltes escrius i apareixen coses que no les t'havies previst, no? I dius, ostres, sí, aquesta part és meva, no? Però no sols en els dos, sinó sempre ho dic, no? Dic, no? El que una amiga meva em va dir de Cristina, allà, una companya, una amiga que feia una activitat i va vindre, em va dir, ai, és autobiogràfica. El que passa és que jo soc més Vicent, que és el pare d'Aitana, que per això ningú ho ha vist, no? I sempre és una persona que fa un munt de coses i que intenta que molts grups que estan molt separats, intenta juntar-los i posar-los en comú i a manera humana, no? Que és el que passa en el Cabanyal, que hi ha molts col·lectius i podem treballar junts, però no hi ha quan el ser humà és així, no? I això, i bueno, sí, jo tinc parts d'Aitana, no? I parts de Marite, és una història d'art, i escric sobre temes d'art i dones, està claríssim, no? Jo crec que en tots els personatges hi tinc poc, també la mare, que això passa que és la gent que escriu aquestes, normalment sembla que és que escrius de lo que coneixes, que no se coneixes sense matèria, pues a la mai, clar.
Aleshores, en tots els personatges veus que n'hi ha un poc de tu, no? Perquè al final el pare d'Aitana era la persona que deixa un poc més activista, del barri, que intentava... Claro, exactament, sí, tots els personatges, ja. I de fet l'amigueta d'una de les amigues d'Aitana també de mi, no? Perquè també estic en les festes del poble, posada, no? Cosa que és una cosa estranya, però estic allí, no? I bueno... Un poc de tu en cada personatge, també d'altres persones, imagine. Sí. O... Sí, jo crec que sí, a veure, sí, doncs, no sé, ara mateix no se m'ocorre, però jo crec que ja no hi ha més personatges així, que siguin més, diguem que siguin més tant envelits, però bàsicament jo crec que en els principals sí. Pues bé, volia saber també un poquet més quin és el tipus de lector al que aniria enfocada la lectura o en qui pensaves tu, quin perfil de lector pensaves tu quan escrivies? Jo, clar, vaig també encomanar en literatura juvenil. Jo he fet literatura juvenil per a preadolescents i adolescents. El que passa que sí, a mi m'agrada sempre fer d'una manera que una persona adulta puga llegir-la sense cap problema. Intenta que estigui algun tipus de... De fet, ja gent adulta, la llegim més gent adulta, no? Sí, que si un xiquet el llig pot entendre la història i pot divertir-se perquè també hi ha aventures i hi haurà un relat que és més o menys prou lleuger de llegir, però no obstant això ho agafa una persona adulta i veu un doble significat o un... Hi ha molts nivells de lectura amb tot, no? I la que pots quedar i també depèn, no? Si llegeixes algú del Cabanyal va veure coses que, de fet, una companya, no? Les festes em va dir això és, i ella va veure la Maria sí que no és feminista, va veure, bueno, tampoc és masclista, però bueno, s'ho va plantejar, va veure el que ja coneixia, no? Que era el de la festa, no? I va veure coses que altres persones no ho han vist perquè no ho coneixen, i me gusta més feministes veuen, cada un veu la cosa que d'un adolescent pot veure els problemes que té d'identitat, d'identitat i de problemàtiques en la família. A mi perquè se'm recorda molt a les pel·lícules realment que fan ara per a xiquets, entre cometes per a xiquets, no? Perquè en realitat són pel·lícules que depèn de la persona que ho veja, els xiquets s'entretenen moltíssim perquè és una història animada i uns dibuixets que van cap amunt, cap avall, i veu una persona adulta i jo dic que entenem altres sentits, altres significats, que totes tenen la seva com ensenyança i tot això. Aleshores, penso això un poc, que després a més veu l'ensenyança de la història i els xiquets bé s'entretenen perquè és una lectura agradable o una visió agradable en el cas de les pel·lícules i a més les persones més adultes aprenem i reflexionem perquè al final totes tenen una ensenyança darrere. Sí, i aquestes pel·lícules que tu dius, que són bones, Disney, la Pixar... Últimament la veritat és que totes veig un poc aquesta dualitat, no? De segons el públic al que va dirigit, o segons, més que el públic al que va dirigit, segons l'espectador que és lliure, ho interpreta d'una forma o d'una altra. Sí, perquè és que jo crec que també les pel·lícules i molts llibres es fan també perquè els pares i les mares com van a portar a la nostra que no s'avorrisquen tant, no? I últimament la literatura, hi ha un tipus de literatura que no m'agradaria cultivar, no? Que té una mena de no recordo molt bé, però és juvenil, però està a punt ja de ser per adults, no? I m'agradaria... Esta no crec que arribi a ser aixina, però jo crec que està quasi a punt i m'agradaria cultivar això, perquè jo crec que, bueno, que, no sé, a mi m'agrada molt la literatura juvenil. I te volia preguntar, Teresa, creus que un llibre com aquest pot ser un bon punt de partida, per exemple, per a introduir o per a ser un primer punt de partida per a explicar el feminisme als més menuts o a la gent més jove? Totalment d'acord, de fet està fet per això, està fet per a també per a com a material de classe, és un material docent, no? Perquè a partir d'aquest llibre el docent de la docent pot introduir les dones
artistes i la visibilització de dones artistes, que també tenim s'està pal·liant, però molt a poc a poc. Tenim un buit molt gran dins del que és els currículums, no? de primària i de secundària, de primària ja increïble, i fins i tot d'universitat, no? de dones en tots els àmbits culturals, no? En tots els àmbits. I de les dones artistes molt més. Aleshores jo crec que és un punt de partida per a si pots treballar en un munt de coses. Per a ètica, per a igualtat... També és molt clar, és molt... La plàstica inclús, sí, no? Sí, és transversal per a ciències socials i després, això que dius, no? Per a ètica i per a arts plàstiques, se pot fer... Jo crec que sí, ho pots pensar també així, no? M'agrada molt la música, En enfocar-ho per ahí. I hi ha algun missatge o alguna cosa que t'agradaria transmetre? Com una idea així general, sense desvetllar molt del llibre, però un poquet així algun missatge principal que t'agradaria transmetre? Sí, bueno, que les persones que llisquen aquest llibre van a divertir-se molt i van a trobar van a sobretot a tot este mal nom que li estan posant al feminisme, van a donar-se que simplement és treballar l'evolució del ser humà per a treballar cap a la igualtat de tots els éssers, no? I bueno, que és un llibre, ja dic, que té moltes lectures i que pot ser bé un material docent, bé un llibre per passar una estona, bé un llibre per a pares també que tenen problemes amb els seus adolescents, etc. Jo crec que això és prou transversal. Molt bé, i jo per últim el que volia pensar era un poc què havies pensat quan l'escrivies i també un poquet perquè entenc que el llibre es va acabar en meitat de confinament. Sí, estava confinament, estava bé tots. Sí, estàvem tots. Aleshores un poc com és aquest procés d'escriure en el confinament, si és positiu per a un escriptor perquè té més temps, si pot estar més centrat, si alhora pot ser nou perquè sigui una preocupació afegida de... Com ha sigut aquest procés? Positiu, negatiu? Jo puc parlar en el cas particular, per a mi va ser molt positiu, perquè clar que necessites per a sort no tenia Covid ni això, després sí ja la vaig agafar, però quan estava escrivint, no? I va ser, pues això, no? Que és el que comentàvem abans, convenient, no? Que clar, em donen poder, em trobo culpable perquè va ser molt dur, però clar, per un escritor és increïble tindre temps i quan no tenies una altra cosa que fer, pues clar, ahí no tenies excusa, necessites posar a escriure, com us l'haveu encomanat, doncs va ser, clar, m'ha ajudat moltíssim, perquè tenia, estava centrada, tenia treball, i tenia que fer-ho, i tenia temps, i no sé, va ser una experiència de veritat molt bé, perquè podia haver vingut quan l'haver acabat, i justament vaig quan estava bastant sort, no? Perquè portar gent d'artista fa moltes coses, moltíssimes de tots tipus, i és el somni de tot l'artista. I bueno, jo per últim, res, si vols transmetre un missatge al futur lector del llibre, que esperem que en siguem molts, i alguna frase o alguna coseta, recomanació. Sí, bé, que res, que acabo que llisquen. No sols que llibres, sinó tots els llibres que arriben al seu abast, gràcies a les biblioteques públiques, tenim llibres a l'abast, no tenim per què gastar molt diner. Hi ha activitats fantàstiques, com les que esteu fent aquí, moltes gràcies. I jo crec que és al públic que sobretot molt jove, que sempre està en internet i en les consoles, i que descobrisquen el món del llibre, que ara que diu que venen a pagar, jo m'imagino que això és mentida, però el llibre no s'apaga mai i així és gratis, sinó que a llegir, és el que vull transmetre. Perfecte, Teresa, per a la meva part ho deixem així i moltes gràcies.